Novembre a Ontinyent. Les primeres gelades ja comencen a notar-se. L'olor de castanyes inunda els carrers i les llums de neó il·luminen la foscor de les vesprades. Només pot significar una cosa. Ha arribat la fira a la ciutat. Agrair també a Aval, a Comercin, a l'Associació de l'Automoció, perquè això al final sempre és un treball col·lectiu. Agrair a la família Almazán. Sabem que han passat unes setmanes molt dures. Sense més, donem per inaugurar la fira. Moltes gràcies, molt bona nit. En l'aparcament de la Sala Gomis s'inaugura la fira d'Ontinyent. A ritme de Don't Stop Me Now, la Grass Band donava el tret d'eixida a la temporada favorita de xiquets i grans. Els veïns de la localitat no han volgut perdre esta acte, que ha combinat a la perfecció música i espectacle. Avui inaugurem la Fira d'Ontinyent, una fira amb 606 anys d'història. Per privilegi reial d'Alfons el Magnànim, comptarem amb una zona plena d'activitats, amb 40 atraccions mecàniques per a totes les edats i més de 200 punts de venda de productes gastronòmics, casetes de tir i artesania. Tal com ha dit la regidora, hi ha diversió per a tots els gustos. Amb més de 200 casetes variades, és quasi impossible no perdre's entre les olors, artesanies i granadures. Ara, el més important. Què esperen els més menuts de casa? Perquè alguns d'ells porten estalviant tot d'any per a poder gaudir al màxim de la fira. La meva atracció preferida és el barco vikingo XXL. La meva atracció preferida és la Nario. Jo... Així estic en la Fira d'Ontinyent i m'ho estic passant molt bé perquè ara vaig a la fira i la meva atracció favorita és la Tigua. I com la diversió no coneix edats, no hi ha res millor que vindre en família a la Fira d'Ontinyent i embolicar-se de l'ambient alegre que desprèn. Xiquets ho van passar molt bé perquè no estan en el seu context i per a ells és tota alegria. Este any és el primer any del meu xiquet i bueno, pues, ha sigut una sorpresa a veure com reaccionava. Encara queden setmanes per a delectar-se de la festa. Dues setmanes que estaran plenes de música, el concurs de coca, exposicions de cotxes antics i molt més. Així que ja podem dir, fa temps de fira. Oh!